Després de l'aturada per les eleccions del 21 de desembre i de les festes de Nadal, ja tornem a ser aquí. Ho fem amb ganes de conèixer l'actualitat municipal dels pobles de la comarca. I per començar l'any ho fem aquí, a la Vall d'en Bas. Comencem, doncs, l'alcalde respon. Primer programa de l'any, ens trobem a la sala de plens de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas amb el seu alcalde, el senyor Lluís Amat. Bona tarda. Hola, bona tarda, gràcies per venir. I m'agradaria explicar que estem a la sala de plens de l'Ajuntament perquè cada vegada que hem fet l'alcalde respon us he fet anar a algun dels pobles de la Vall i aquest cop ens va semblar que estaria bé, ja en parlarem després, fer-ho aquí a la sala de plens perquè es va celebrar aquí el primer Consell d'Infants de la història de la Vall d'en Bas, que nosaltres el marquem amb or, perquè per nosaltres és molt important, i era com un petit homenatge a aquests infants, als nostres joves i infants de la Vall, que van estar esplèndids i estem molt orgullosos d'haver fet aquest Consell i per tant molt contents de fer-ho aquí i que hagueu vingut. Un moment destacat del 2017 que més endavant, si li sembla, alcalde, ja el tractarem amb més profunditat. Podríem començar, ja que és el primer programa de l'any, parlant de les expectatives que té vostè com a alcalde de la Vall d'en Bas pel municipi i també com a candidat d'Esquerra Republicana, en aquest cas el 8è de la llista per Girona. Com veu també el moment que viu Catalunya, com veu la situació a nivell del país? Expectatives de la Vall, del municipi, és seguir treballant de valent, molt en el dia a dia, molt en el detall de les persones, anar complint allò que vam dir en el programa ja fa gairebé 3 anys, anar-ho portant endavant i treballar per les persones, que és el que sempre estem fent, a part de, com que vam aprovar uns pressupostos, a més contents que fos unànimement, ja vam marcar unes prioritats. Pel que fa al país, doncs com la majoria, a l'expectativa, aviam si finalment, jo estic convençut que sí, el dia 17 de gener es forma la mesa del Parlament. Estem en un moment complicat, dur, però jo he insistit molt en l'optimisme. Jo crec que, i l'altre dia a TV3 vam fer un reportatge esplèndid recordant-nos l'1 d'octubre, precisament crec que aquesta data ja la tenim molts marcada en el calendari i que la història el posarà al seu lloc. Crec que hi ha un abans i un després, sens dubte, i que jo m'ho miro amb optimisme després de totes les dificultats que se'ns han posat com a representants i també com a ciutadans des de l'estat espanyol, totes les dificultats d'unes eleccions superdirigides, òbviament amb una desigualtat d'oportunitats per part de tothom. Tot i així, els resultats han estat bastant clars, hi ha moltes lectures a fer, entre d'altres ja no podem parlar mai més de la majoria silenciosa, de silenciosa res, va votar pràcticament tothom, i per tant jo soc optimista, hem de construir un país per tothom, com sempre hem intentat fer, hem d'eixamplar al màxim les bases, hem d'explicar bé tot el que es vol fer. Crec que tots el que volem és un país millor, perquè volem un municipi, una comarca, un país, un món millor. I qui no vulgui això busca els seus interessos, no és el meu cas, ni el del nostre equip, ni el de molta gent, sortosament. I per tant, les expectatives és treballar de valent, treballar per la república, ho dic evidentment amb totes les paraules, perquè crec que és la majoria de la voluntat de la gent, crec que és cap on hem d'anar, ser molt generosos, treballar de valent, treballar fort i no parar, encaminar-nos, perquè tenim un poble impressionant, tenim un poble del que podem estar-ne molt orgullosos i ens en sortirem segur. Per tant, jo vull mirar les coses i vull mirar el futur amb optimisme, però treballant, treballant cada dia, no treballar dur, tots plegats, però, escolta'm, per això hi som, per aixecar entre tots el país. Doncs en prenem nota, alcalde, i si li sembla ens tornem a centrar en l'actualitat de la Vall d'en Bas.
Jo li volia parlar del pressupost que s'ha aprovat, uns 3,5 milions d'euros, si no m'equivoco. Correcte, sí. I si li sembla, el podríem desgranar a nivell de quines inversions més importants teniu pensats en la Vall d'en Bas. Bueno, de fet, són aquests 3, una mica més de 3,5 milions, ha suposat un poc més d'un 2% més que l'any passat. Vull destacar, perquè ha estat un treball fet també per l'equip de govern, però també pel grup de l'oposició, i ha estat un pressupost aprovat per unanimitat, per tant, content, perquè hem parlat una miqueta de totes les necessitats i entre tots hem tingut en compte tots els punts de vista i, per tant, penso que hem fet un bon pressupost en aquest sentit. Això crec que és destacable. Cosa a destacar, aspectes a destacar del pressupost del 2018 és que hi haurà un... Comencem modestament, però clar, també som un municipi petit i hem d'anar fent, però hem introduït una partida nova de foment de les energies renovables, d'uns 10.000 euros, per tal que els ciutadans puguin tirar endavant el fet d'usar aquestes energies renovables a les cases. Hem augmentat, o sigui, hem doblat, o sigui, hem pujat un 50% la dotació en tota l'àrea d'educació i joventut, precisament. Entre altres coses, hem destinat una part a fer un pressupost participatiu entre els joves, a partir d'un Consell de Joves. Hem augmentat, també augmenta directa i indirectament la partida de cultura, gràcies també, que després en parlarem, si us sembla, del conveni signat amb la Universitat de Girona. Tornem a incrementar a poc el suport econòmic a les entitats. Sempre hem dit que les entitats de la Vall, les associacions, són un dels cors de la Vall, la participació ciutadana, l'associacionisme, la nostra gent que està per tot arreu. En 2 anys hem augmentat 7.000 euros la dotació econòmica al món associatiu. Tenim una previsió de reduir el deute viu aquest 2018 fins a situar-nos a un 28%. Vam començar, com vam arribar, que teníem un 66%. En 2 anys i mig, 3, ho haurem reduït a un 28%, sense deixar de fer inversió. Per tant, també contents d'aquesta previsió econòmica. I tenim plantejats fer inversions pel valor d'uns 900.000 euros, i aquestes inversions hem intentat repartir-los per tot el territori, de fer actuacions a tot arreu. Algunes són inversions plurianuals, és a dir, que no només seran el 2018, sinó que s'iniciaran el 2018 i tindran continuïtat. A destacar el tema de 2 projectes que tenim de pisos per joves, tant a Sant Privat com a Sant Esteve d'en Bas. Hem de posar en marxa el centre per a la gent gran, que ja ho tenim bastant desengallat i bastant desenvolupat. Una altra part és la construcció d'un pont en el petit bicicarril que va des del Maiol fins al barri del Bertallat, que a l'alçada, venint des de les Olletes, diguéssim, anant cap a l'escola, ens trobem al riu, una dificultat, i volem allà fer un pont per evitar problemes, per donar més seguretat, i anirem seguint millorant, com estem fent a poc els diferents trams de la parcel·lària, que aquest any 2017 i ara a principis ja hem acabat tota una part de la vall. Resumint, Doncs unes pinzellades d'aquest pressupost, alcalde, del 2018 per la Vall d'en Bas. Si li sembla, podríem concretar una mica més, per exemple, en aquest tema de la residència per la gent gran, que no sé si ens pot avançar una mica més o menys quan serà la data d'obertura. Jo prefereixo dir, i ho dic amb tota la sinceritat, que abans de l'estiu estarà obert. Sé més o menys quan, perquè les coses van bastant avançades, però em sabria greu dir un mes i que no fos ben bé, em sabria greu, perquè les obres a vegades apareixen sorpreses. L'important, en tot cas, és que vam dir que durant aquest primer semestre s'obriria, seria una realitat, puc afirmar que ho serà. Vam dir també
que un o 2 mesos, o sigui, força abans de que s'obrís, faríem una reunió oberta a tota la ciutadania de la Vall per explicar com funcionarà aquest equipament i aquesta residència, i ho farem, ja s'avisarà oportunament. Fins i tot puc avançar també que abans de fer el dia de la inauguració ens aniré a fer una jornada de portes obertes perquè la gent pugui veure, encara que faltin detalls, pugui entrar, com vam fer en el seu moment en Can Trona, no? que hi havia molts dubtes, doncs que pugui veure com serà, però ja in situ, no? en el lloc. Sí que us puc avançar que, per exemple, pràcticament la majoria de mobles estan fets o s'estan acabant de fer, que hi ha molta infraestructura elèctrica, etc., que ja està molt avançat, que les habitacions estan molt ben ja repartides, i que hem d'acabar, en tot cas hem d'acabar de desenvolupar tant això com els exteriors. Hi ha molta feina feta interna, que es veu poc, no? Però n'hi ha molta de feta, i ara molta gent ja veurà com els exteriors aniran canviant, per tant anem per bon camí. Perfecte, alcalde. I llavors el tema de la parcel·lària, lligat amb el Consell dels Infants, es va proposar un bicicarril i no sé si ho veu factible, l'alcalde. Aviam, dues coses, no? Una, la parcel·lària era una de les inversions que vam dir el 2017 de fer. La parcel·lària, vull dir, tot el tram nostre, que és propietat de l'Ajuntament, la parcel·lària, diguéssim, des del veïnat de les Olletes, trencant, com si anessin cap al veïnat nou i seguint fins a la Pinya. Això ho hem fet amb un consens per anar amb els veïns, explicat, amb l'associació de veïns de la Pinya, amb el veïnat nou, amb la gent. Em consta que la gent està contenta, jo content que la gent estigui contenta, penso que he fet una bona feina. I no només això, sinó que ara, aquesta setmana, haurà acabat d'aquest mateix trams, diríem, de la carretera de Sant Privat cap a Olot, per entendre'ns, aquella part de la vall, també s'ha arranjat l'altra part de la parcel·lària, que aquesta és, diguéssim, responsabilitat de la Diputació, però gràcies a una gestió nostra hi ha una bona sintonia i hi ha un bon treball plegats. La Diputació, que ho ha pagat, aquesta part l'ha pagat totalment la Diputació, així com l'altra era pressupost, això ho ha pagat totalment la Diputació. S'han fet en diferents trams uns arranjaments per ampliar petits trams amb cunetes americanes a la parcel·lària, que era una altra demanda que també tenien dels veïns. Per tant, penso que haurem fet una molt bona feina en aquella part. Bicicarril. El bicicarril, sens dubte, és un projecte que sabem que ja feia temps, que ja havia estat inclús amb anteriors equips de govern, i penso que és de justícia dir-ho. Nosaltres sempre ho hem tingut també en el cap. Nosaltres teníem un projecte que molt discretament però anem treballant, que és recuperar els antics camins que van de poble en poble per fer-los també de bicicarril. És un tema que ens agradaria aconseguir-ho, que a més ens va sorprendre agradablement, que el Consell dels Infants realment, tant els de 5è com els de 6è, va ser una proposta que vam fer, vam comprometre's a fer un estudi i el farem, evidentment. Això és un projecte, aquest seria un projecte ambiciós, molt ambiciós, que pot tenir moltes repercussions, i que jo crec que haurem de fer piano, però que sí que ens agradaria fer-lo. Un projecte que, com bé diu, ja havia sortit en anteriors governs d'aquí a la Vall d'en Bas, però que també va ser apostat per aquest Consell dels Infants. Com valora aquesta primera experiència? Bueno, estem molt contents, és a dir, que el Consell dels Infants estava en el nostre programa com a equip de govern. És una forma més de participació ciutadana, perquè els infants també són ciutadans, i no només estan a l'escola, també estan a casa seves, als seus pobles, també tenen les seves necessitats, tenen la seva visió és molt interessant i molt important, i teníem molt clar que volíem fer aquest Consell dels Infants. I per tant, el vam impulsar i hem de dir que vam tenir ràpidament la complicitat de l'escola, que públicament vull agrair, la complicitat de l'escola Bertallat, que és la nostra escola de primària, i vam tenir la complicitat tant de l'equip directiu com del claustre, i sobretot
de les tutores de 5è i 6è, i ha estat tot un treball de diferents setmanes, també gràcies al tècnic que tenim, i ostres, jo crec que va ser, per mi és un dia que a nivell de Vall d'en Bas el recordaré, ho dic emocionat, perquè a més jo vinc del món de l'educació, jo el guardaré sempre, no?, aquest dia, perquè van poder venir tots els infants aquí, vam haver d'habilitar una sala que hi ha en una altra ala de l'Ajuntament per en circuit tancat, que la gent, les famílies i altres nois i noies de 5è i 6è poguessin seguir el ple en directe. Vam fer un streaming, la gent ho va poder seguir-ho també a les cases, i ens van donar una lliçó, no?, de saber parlar, de saber-ho presentar, van fer propostes molt interessants i ens vam comprometre, com no pot ser de cap altra manera, d'estudiar-les i d'intentar donar-li sortida, no?, a aquelles que són factibles, no? I vida de tot tipus, també està bé que els infants sabien que a vegades les coses no són tan fàcils i que tu pots tenir una gran idea, però per poder portar a terme s'han de bellugar moltes tecles, no? Per tant, tinc un record entranyable, molt content, em consta que l'escola i els infants també, i que això, que ho van fer-ho a més, ho van presentar molt i molt bé, molt bé, molt bé. Sens dubte, alcalde, una de les fotografies d'aquest 2017, com també el primer fòrum d'ecoturisme, natura i sostenibilitat de la Vall d'en Bas. Sí, home, humilment orgullosos que es fes a la Garrotxa, perquè està molt clar que som de la Garrotxa, que Turisme Garrotxa aquí va tenir molt a veure també, i molt contents que el primer fòrum d'ecoturisme i de natura i sostenibilitat es fes a la Vall d'en Bas, el primer de la història. Home, es van acollir a Can Trona al voltant de 200 professionals, aviat és dit. Es van marcar unes bases del que ha de ser l'ecoturisme. Per tant, d'aquí en el futur probablement es parlarà del decàleg o de les bases creades en el primer fòrum que es va fer a Can Trona, de la Vall d'en Bas, la Garrotxa, sobre ecoturisme. Va haver-hi propostes i mostra d'experiències molt interessants i, en tot cas, per nosaltres molt important perquè combreguem molt amb aquesta visió del turisme, que és l'ecoturisme, que és la sostenibilitat. És a dir, jo crec que la sostenibilitat juga en el fet de posar en valor els actius locals, de tenir en compte la gent que hi vivim, primer la gent que hi vivim, perquè si la gent que hi vivim i estem bé i a gust i còmodes, la gent que es visita també ho estarà. I per tant l'ecoturisme busca aquest equilibri, aquesta sostenibilitat, busca el tenir en compte la vida local i a més és, penso, molt encertat i de justícia, em permeto dir, que aquest fòrum es fes a la Garrotxa, perquè a la Garrotxa ja fa molt temps, en general, que s'hi aposta per aquest tipus de turisme, del que és l'ecoturisme. No només això, sinó que, a més, i arrel també d'un conveni que vam signar amb la Universitat de Girona, vam estar fins i tot a Bèrgamo, a la Universitat de Bèrgamo, a Itàlia, al nord d'Itàlia. Bèrgamo està a prop de Milà, diguéssim, més que un projecte, eren unes jornades en què hi havia diferents alcaldes de la zona, hi havia estudiants, hi havia professors universitaris, i vam anar com a Vall d'en Bas a explicar una miqueta, sí, la Vall d'en Bas, l'exemple d'ecoturisme de la Vall d'en Bas, però de la Garrotxa en general, i he de dir que la gent es va quedar molt sorpresa els exemples que explicava de com funcionem aquí, en el sentit que a vegades quan expliquen les coses fora i veus la reacció de la gent, te n'adones, ostres, és que estem fent les coses ben fetes i això és gràcies a molta gent. Per tant, contents de tot plegat, de que la Garrotxa i modestament la Vall d'en Bas puguem fer bandera, home, crec que en podem estar humilment orgullosos. Doncs, alcalde, exportant la Vall d'en Bas al món amb aquest conveni amb l'UDG, no sé si ens pot donar més detalls d'aquest conveni. Home, n'estem molt contents. Aquest conveni amb la UDG, amb la Universitat de Girona, recordo que ja tenim un conveni signat amb
Universitat Autònoma de Barcelona, com a campus arqueològic, que el vam signar fa un any, però amb la de l'UDG hem estat molts mesos treballant-hi. Hem de dir, sense menystenir a cap universitat, al contrari, però que podria dir que la nostra universitat no és la Universitat de Girona, és la de les nostres comarques. I, per tant, aquesta signatura del conveni suposa una injecció de saviesa, una injecció d'enormes professionals i de professors i estudiants per la Vall d'en Bas i per la comarca. Suposa també una injecció econòmica, perquè la Universitat de Girona aportarà fins a 25.000 euros en diferents conceptes, en quant a fòrums, jornades i de diferents maneres, i, per tant, molt contents d'aquesta simbiosi entre el món acadèmic, el món universitari, amb els joves universitaris, amb el que significa d'investigació per part de les universitats i un municipi com la Vall d'en Bas, petitet però amb molta trempera i amb moltes ganes de fer coses, que puguem gaudir de la seva visió i que puguem anar tirant endavant diferents projectes. I aprofito, m'has parlat de la Vall d'en Bas al món. Aprofitaré per donar-vos una petita primícia que la gent no sap, però com que sí, doncs ens agrada estar amb el món, us volia comentar una pinzellada. En el seu moment ja ho explicaré més profundament. A Washington, als Estats Units, a l'altre costat de l'Atlàntic, ja existeix, la gent del sector i la gent del món cultural ho coneix perfectament, existeix l'Smithsonian. L'Smithsonian és un equipament, l'equipament més important del món dedicat a la cultura popular i al folklore popular. L'Smithsonian realitza un festival que es diu Smithsonian Live Folk Festival. L'organitza cada any, l'organitza en aquella immensa recta que hem vist moltes vegades en pel·lícules i als telenotícies, que va des del Capitol fins a la Casa Blanca, aquella immensa recta. Allà és on es celebra aquest festival, i és un festival on s'explica normalment un país, o sigui, la cultura popular d'un determinat espai en el món. Avanço que el 2018, ja fa temps que s'hi treballa, l'Smithsonian Live Folk Festival tractarà de Catalunya com a país. I, per tant, es farà entre el juny i juliol, són gairebé 15 dies, en el que hi va molta gent, estem parlant d'1 milió i escaig de persones, molta gent, poder reconèixer la realitat cultural, de cultura popular del nostre país, i la Vall d'en Bas, i per tant la Garrotxa, hi estarà humilment representada, però hi serà. Per tant, sí, vocació d'ensenyar la nostra realitat al món la tenim. Doncs, alcalde, moltes gràcies per donar-nos aquesta primícia en el programa L'Alcalde Respon, i bé, estarem pendents de conèixer més detalls de com podrem veure la Vall d'en Bas als Estats Units, a Washington. Bueno, la Vall d'en Bas i tota Catalunya, però sí, penso que és una bona oportunitat que la gent conegui el nostre país i el que significa, i més enllà de totes les qüestions polítiques, tenim un país, com molts altres, ho són, molt ric culturalment. I bé, podríem passar, alcalde, a l'agenda d'activitats. Podem parlar també d'algunes que ja han passat, com la Fira de Sant Nicolau al Mallol, que va ser, com cada any, molt visitada. Molt, estem molt contents. Jo crec que va ser un encert ara fa 3 anys aproximadament, quan amb la comissió que vam tornar a engegar es va decidir fer un sol dia. Jo crec que això va ser un encert. Vam fer uns canvis importants i sí, està molt assentada. Vam tenir molts visitants, hem de reconèixer que el temps també va acompanyar. Aquell dia, per això, hi havia molta gent precisament a Brussel·les, no hi vam poder ser per això, però vam tenir molts visitants i tenim molt allò arrelat, tots els firaires, fins i tot hem hagut de posar
un topall, perquè teníem molta demanda i fins i tot podem seleccionar, no?, qui pot venir. Sempre cuidem molt la gent de casa, per entendre'ns. I a més aquest any vam fer com a novetat un mapping, explicant una miqueta la història. Era una mica en forma de llegenda, perquè no era estrictament històric, però una miqueta de, com que som a la Vila del Mallol, allà a la façana de l'església, es va projectar aquest mapping una miqueta sobre la història dels remenses, de l'Estruga Maigarda, en fi. I per tant, contents i molt agraïts, això sí que m'agradaria dir-ho, de tota la gent que voluntàriament ens hi col·labora, ens ajuda, tota la gent que, gràcies a ells, podem fer aquella mostra de bestiar, d'oficis, artesans, i per tant molt agraïts també amb aquestes persones. I no sé, alcalde, si vol convidar a l'audiència a venir a participar dels esdeveniments més propers, més pròxims que es faran a la Vall d'en Bas. Home, i tant, vull dir que encantats de rebre la gent. A veure, aquí hem de dir que aquest diumenge, 14 de gener, hi haurà l'aplec de Sant Antoni, a Puigpardines. És un aplec, hi ha un esmorzar, vull dir que tothom és convidat a venir-hi. Després, a finals de gener, tenim el dia 25, de fet són 2 dies, el dijous 25 i el divendres 26, dins de l'àrea de joventut. Hem convidat els joves a crear un grup vocal, si t'agrada cantar. Juntem-nos i cantem, no? A més, com que sembla que hi ha molta tirada en aquests programes de cants corals, doncs provarem aquest dijous 25 de gener, i el divendres, l'endemà, seguint una miqueta amb aquest aspecte musical, farem un taller de guitarra que diu 5 acords, 100 cançons, no? Com amb algú que no sigui un virtuós de la guitarra, però sàpiga fer 5 acords, pot interpretar moltes cançons. Després, al mes de febrer, iniciarem una trilogia amb el PEOC, amb el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, en el que també treballem coses plegats, en el que farem 3 dies, el 10 de febrer un, el 17 de febrer un altre, són dissabtes, i el 24 de febrer un altre, unes sortides que aniran relacionades amb el tema de la República i la Guerra Civil. És a dir, el 10 de febrer farem els camins de la retirada de la Vall de Camprodon, que farem una inauguració d'una exposició a Can Trona. El 17 de febrer farem una xerrada sobre l'exili republicà, ves per on, dissortadament molt d'actualitat, parlar d'exili i parlar de república, que vindrà amb Manel Risques, també a Can Trona. I el dissabte 24 de febrer hi haurà una altra xerrada a través d'en Francesc Viladabadal del valor de la pèrdua de l'exili català. És a dir, dissortadament, després de tants anys, després encara hem de parar, és de rabiosa actualitat. L'últim, a finals de febrer, farem, que us he comentat abans, farem el primer pressupost, la primera assemblea de pressupost participatiu per joves, seguint amb el programa que ens havíem marcat de fer-lo. Per tant, els joves de la Vall podran decidir on destinar i en què destinar part dels diners del pressupost. I l'últim potser a destacar seria, ho miro per no oblidar-me'n, seria el mes de març, en el que destacaria que el 4 de març, dins d'aquest nou projecte comarcal que ens hi hem volgut adherir del Txatxan, escena a nivell de tota la comarca, hi haurà el Cúmul Nimbu, que és un espectacle infantil, familiar, a Can Trona. Per tant, a banda de totes les activitats que fem, destacaria d'aquest primer trimestre aquestes activitats. I estarem molt contents que
ens vingueu a veure i vingueu a gaudir amb nosaltres d'aquests esdeveniments. I, alcalde, acabem de destacar els actes que vindran en un futur immediat a la Vall d'en Bas, però m'agradaria tornar un moment al passat per reviure un dels moments més màgics de l'any amb el campament reial de la Vall d'en Bas i la cavalcada. Sí, t'agraeixo molt que mencionis aquests actes perquè abans parlàvem de la riquesa associativa que tenim a la Vall, que és un tresor enorme, i en aquest cas, gràcies a associacions com les MAMS, a la Comissió de Festació de Veïns dels Hostalets, es fan realitat molts somnis. I a més molt contents perquè és aquella complicitat que aconseguim tenir entre el món associatiu i l'Ajuntament i som capaços de tirar endavant actes tan entranyables com aquest. El Campament Reial és el segon any que es fa, va tenir un èxit molt alt, van venir a prop de 650 persones, que és molt, es van introduir uns petits canvis que van afavorir que no hi haguessin cues, les famílies i els infants molt contents, et veus molt recompensat i les mateixes mans es veien molt recompensades amb la cara de la mainada. I pel que fa a les cavalcades, tant aquí en Bas com als Hostalets, cadascú a la seva manera, doncs el fet que els Reis d'Orient poguessin visitar les nostres contrades i els infants poguessin explicar els seus desitjos i puguem trobar les seves cartes, doncs també ens omple d'orgull i de contents de poder-ho fer. A més va venir molta gent, també s'ha de dir que el dia va acompanyar, la nit no va ser molt freda i per tant sí, aprofito per... És una mostra de l'enorme riquesa i la sort que tenim de les nostres entitats i associacions. Doncs deixem enrere aquest 2017 amb moments tan màgics com els Reis de l'Orient, que sempre ens visiten. I bé, ja m'ha repassat l'agenda del 2018, però no sé si s'ha deixat algun projecte destacat d'aquest any. Home, mira, m'agrada que m'ho comentis. Ara en breu, la setmana vinent, si tot va bé, presentarem, en tot cas, si no et sap greu, ho explicarem en el seu moment, però sí que presentarem una eina molt innovadora, molt potent, permeto dir, que és una eina a través del joc i del mòbil, que es dirà Bas de Màgia, ja ho explicarem en el seu moment, que pretén ser una eina que serveixi com a promoció econòmica, turística i també educativa del nostre municipi i de la nostra vall. I per tant és un projecte que és, més que un projecte, serà una realitat, és a dir, que us la presentarem molt aviat i que n'estem convençuts que serà una molt bona eina i que, a més, es dona en molt pocs llocs. Per tant, sí, m'has donat l'oportunitat de fer aquest avançament. Per tant, alcalde, sense revelar-ne els detalls, estem parlant d'una aplicació per mòbil. Estem parlant d'una aplicació pel mòbil en què es donaran explicacions d'aquesta nostra vall, sí, explicacions de diferents tipus, amb premis, jocs, però jo, si no et sap greu, i així, si la gent ho vol saber de què va, haurà d'esperar una setmana, poc més d'una setmana, com per saber els detalls. Doncs amb aquest projecte tecnològic de la Vall d'en Bas, alcalde, si li sembla, ens acomiadem. Moltes gràcies, senyor Lluís Amat, per el seu temps. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre, molt agraït. I ens retrobarem la setmana vinent amb un altre alcalde de la Garrotxa.